Com a llançador obridor del partit tan esperat dels Giants contra els Dragons, aquí, al Tokyo Dome, en Dom Shinjo s'enfronta a Hiromitsu Okiai, que l'havia avisat que li connectaria un home run. L'Okiai deixa passar el primer strike. Al segon llançament, a l'Okiai li cau el bat a terra. Strike, no! Què li passa, Suguru? Està molt pàl·lid. És que m'havia semblat que l'Okiai havia tocat la pilota. I arriba el tercer llançament. Aquest tercer llançament ho pot decidir tot. El miratge de neu el vam crear el meu pare i jo junts. Em va la vida. No el pot tocar ningú. No pot ser, no pot ser. No pot ser veritat. M'han fet miques al miratge de neu. És increïble, però és un fet. Per primera vegada des que el van introduir al beisbol japonès han connectat el llançament miratge de neu. No pot ser! No m'ho puc creure! Mama, no és veritat, oi? Digue'm que no és veritat, sisplau! Digue'm que no és veritat, mama! La llegenda ja és història. Finalment l'Okiai ha connectat el llançament miraculós que no havia estat capaç de tocar cap jugador en 25 entrades consecutives des que va aparèixer en Dom Shinjo. Sí, aquest és un moment històric. Ei, però què hi fas? Fes foto! Els jugadors de la banqueta dels Giants han quedat astorats, tret de l'entrenador Fujita, que se'l veu molt tranquil. L'Okiai, el nou heroi, està donant la volta al quadre. Per la cara que fa, no dona pas la impressió que acabi de connectar el miratge de neu. Esclar, perquè només ha fet el que havia de fer. Papa, m'acaben de connectar el miratge de neu. Au, vinga, Dom, anima't. Estàs bé, Dom? Vinga, nois, què hi feu aquí? No m'ho puc creure. I l'Okiai anota la correguda. Això que has fet ha estat immillorable, Hiromitsu. Però una cosa. Què? Potser es pensaran que ha estat un cop de sort si només en fas un de home run. Li podria anar a demanar una cosa a l'entrenador Fujita. Què? Que no tregui en Dom del monticle? No ho farà. Tranquil, que ha estat un cop de sort. Un cop de sort? Sí, ha estat xamba. Ha estat xamba, ha estat xamba, ha estat Ara un sector del públic del Giants ha trencat el silenci i crida que ha estat un cop de sort. A mi no m'ho ha semblat pas que hagi estat un cop de sort. He vist que ha passat el bat amb molta confiança. A mi no m'ho ha semblat, tampoc. Vejam com se'n surten Dom d'aquesta. Tranquil, Dom. Segur que el llançament miratge de neu encara és efectiu per tots els altres jugadors dels Dragons. I potser també ho és per Okiai. Té tota la raó. Com ho veus tu, Dom? Au, va, Dom, el que no has de fer és desanimar-te només perquè t'hagin fet un home run. Vinga! Ah, sí. Vols continuar llançant? Sí. Molt bé, així m'agrada. Que tingui sort, Dom. Vinga, Dom, som endavant. Veiem que finalment tots els jugadors dels Giants ja tornen a les seves posicions. Sembla que en Dom continuarà llançant. Potser no ha estat tan fort el cop. D'entrada potser no, però jo crec que sí. Ara al box del batedor hi tenim en Taiyo. A veure si en Dom és capaç de sortir-se'n. El miratge de neu no el pot tocar ningú. El home run del senyor que ha estat un cop de sort. Només ha estat un cop de sort. El receptor se'n va enrere. No pot ser. Escolti, senyor Nakao, posi's una mica més endavant. El miratge de neu no l'havia tocat mai ningú. El home run del senyor Okiai ha estat un accident. Som-hi!
tornat a votar. Ja és el segon cop que li falla el miratge de neu. Potser sí que li ha afectat més del que semblava. No està deixant anar tot el braç. El xoc ha estat tan profund que se li està encongint el muscle, suposo. Es prepara pel tercer llançament. I també és dolent. Tranquil·litza't, Dom. Què em passa? He perdut el control dels llançaments. Doncs... Ha tornat a votar i dona la base per boles. És la primera que concedeix des que va debutar al beisbol professional. Què et passa, Dom? Has de reaccionar! Que Déu l'ajudi, Dom, sisplau! El que has de fer és mirar de tranquil·litzar-te, Dom. No sé ben bé què és, però em passa alguna cosa. Tens problemes al braç? Et fa mal? No, de moment no me'n fa, però... Molt bé, em faré llançar unes quantes rectes fins que vegem que tornes a recuperar el control. Vinga, nois, els hem de destrossar. En Dom torna a estar a punt de llançar després d'haver parlat amb els seus companys, a veure si és capaç de tornar a agafar el control que ha demostrat tenir fins ara. No és el miratge de neu. Ha estat una recta pel mig de la zona d'estrike que ha agafat el batedor per sorpresa. Ja penses altres coses, Dom? Això se t'ha acabat. Una altra recta! Quina bassada, senyors! Podria ser un home run! En ara salta! La pilota és a dins del guant. Quina jugada que acaba de fer en Tat Sonori ara. Que just que li ha anat en Dom, senyores i senyors. Però era normal que fes això, l'Uno. No se li poden llançar dues rectes Clar seguides. que no, les rectes d'en Dom només van a una velocitat de 120 km per hora. Només són efectives per la lentitud del seu miratge de neu. 120 km per hora és molt per un nen de 10 anys, però el beisbol professional no és res. Digues a en Catori que es vagi preparant, que comenci a fer l'escalfament. No, l'entrenador encara vol que continuï llançant en Dom. L'única solució que tinc és llançar el miratge de neu. És l'única solució. Bola! Ara ha intentat llançar un canvi, però ha tornat a ser una altra bola. No ho entenc. Per què em passa això? Ja ha tornat a donar una altra base per bola. Sembla que en Dom encara no s'ha recuperat del xoc. En Nakamura surt de la banqueta, però han fugit de l'atura. Això vol dir que en Dom continua llançant. Sisplau, miratge de neu. Ajuda'm, per l'amor de Déu. Ets la meva única salvació. Vinga! Per què? Per què? Que algú m'ajudi! Que algú m'ajudi! En Dom Sinjo ha perdut totalment el control després del home run de l'Okiai i ha permès que els dragons anotessin 4 corregudes a base de bases per boles. Encara sort que la batada de l'Uno l'ha agafada en ara fent una jugada esplèndida. En Dom continua amb la mala ratxa de llançaments, però l'entrenador Fujita sembla que encara està prou tranquil, oi, senyor Egawa? Em fa l'efecte que no el treu ara del monticle perquè vol veure com es torna a enfrontar a l'Okiai. És possible, perquè veiem l'Okiai al cercle d'espera.
Ni una altra bola. Tindrà l'oportunitat de tornar a batre contra en Dom Lokiai aquesta mateixa entrada. Faci el que faci, no em surt el miratge de neu. Que em vol deixar en ridícul davant de tothom, el senyor Fujita. Au, va, espavila't. Ara ho veurà. Hola, corredor a primera! El marcador ja és de 5 corregudes a 0. Ja n'hi ha prou, Dom, ja pots sortir del monticle. Demana'ls que es canviïn. Prou que m'agradaria. M'agradaria poder desaparèixer com el fum. Un altre cop el senyor Kiai? Han canviat l'ordre i Lokiai torna a sortir al bat. Ara en Nakamura surt de la banqueta. Canviaran en Dom, facin el que facin, ja és massa tard. Sisplau, entrenador Fujita, pari d'humiliar en Dom i tregui'l del monticle d'una vegada. Què? Que continuï llançant? Em penso que no hauria de continuar. Tregui'm del monticle, sisplau. No l'havia sentit mai dir una cosa així, en Dom. Jo també sóc del parer que ja és hora que el canviï. Jo també. Doncs l'entrenador Fujita no pensa pas el mateix. Què? No m'ho crec. Si el braç no et respon i no pots controlar els llançaments, és perquè en aquests moments tens mentalitat de perdedor. De perdedor? Tant me fa que vulguis plegar i donar-nos l'esquena, però el teu pare deu estar molt trist veient-te des d'allà baix. El meu pare? M'ha dit que et digués això, l'entrenador. Veiem que en Dom es queda al monticle. És possible que l'entrenador hagi donat el partit per perdut? No, no ho crec pas. L'únic que vol és donar-li una lliçó perquè aprengui a superar els moments difícils com aquest. Ja, però vol dir que no és una lliçó una mica massa dura? Miri Lokiai. Lokiai li torna a assenyalar amb el bat que farà un altre home run. Hiromitsu Okiai, rei del beisbol. Ara humiliarà el seu adversari que ja s'arrossega per terra. Continua així, Okiai. Continua destrossant tothom que intenti impedir-nos guanyar la lliga. No tinguis cap mena de compassió. Destrossa'l. Vinga, Dom, llança'm el miratge de neu que te'l penso fer miques. Caram, ara encara està més tens que abans. Fins i tot fa que em tranquil·litzi una mica. Molt bé. Et llançaré el miratge de neu i que sigui el que Déu vulgui. Encara que no em sortiré, no vull ser un perdedor que faci plorar el meu pare. És un nàcal. Segons en Massa, l'esquirol volador, el nàcal que llança en Dom acaba desapareixent perquè no té prou força. La velocitat inicial de la pilota és només de 100 km per hora. L'aire que surt dels ventiladors l'afecta d'una manera molt delicada. Segurament això només passa al Tokyo Dome. L'aire que surt dels ventiladors causa un fenomen com ara un cicló entre el monticle i la base de home. Just abans de perdre velocitat, aquest corrent d'aire provoca un moviment vertical a la pilota i fa que realitzi un canvi sobtat i imprevisible en la direcció que pren la pilota. Sembla ben bé que desaparegui i enganya completament el batedor. Però s'ha de dir també que aquest estadi té uns corrents d'aire molt complexos que no es donen a cap altre estadi del món. La pilota, que l'empeny un corrent que va cap amunt, també es veu afectada pel corrent que va cap avall, i això li provoca una rotació molt estranya que fins ara no havia aconseguit donar-li ningú. Això fa que la pilota arribi a una velocitat superior a l'inicial que en el moment que entra al guant del receptor és de 110 km per hora. És l'únic llançament que es coneix que guanyi velocitat durant el recorregut. Per això és especial. Aquesta és l'explicació. És el que fa que el batedor li faci la impressió que la pilota aparegui de cop i volta. 1, 2, 3, 4. Lokiai ha agafat bé el ritme del swing perquè té qualitats innates. Si el miratge de neu el va crear en Dom perquè va desenvolupar la tècnica de llançar el nàcal d'una manera genial, Lokiai, que l'ha connectat amb les seves qualitats innates, també es pot considerar que és un altre geni. Lokiai ho ha aconseguit. Ha fet un home run amb les bases plenes just per on havia assenyalat amb el bat quan s'ha col·locat al box del batedor. No havia estat cap cop de sort, no havia estat cap accident. Senyores i senyors, Lokiai acaba de fer miques el llançament miratge de neu. I el que és més,
Ha fet el home run exactament per on el volia fer. Ha tret la pilota del camp just per on la volia treure. Això que ha fet és sobrenatural. No, m'equivoco. És la seva tenacitat com a jugador professional. S'ha acabat. El somni del meu pare. El meu somni. S'ha acabat tot. Tom! Què t'ha passat, Tom? Nakata! No cal que l'ajudeu. En Dom no està lesionat, no li ha passat res. Es pot aixecar tot sol. Tom, aixeca't, que no tens res. Senyora Nakata, però què faig aquí per respirar? Senyor, com ara? Ets un nen de 10 anys, però ets un jugador del Giants, oi? Doncs demostra-ho, vinga, va, aixeca't. Em sap greu. Us demano perdó a tots. Ei, Dom, on vas? A la banqueta. I me'n torno a casa. Qui t'ho ha dit que te'n vagis a casa? Però si l'entrenador Fujita deu estar molt enfadat amb mi. Sí, està molt enfadat amb tu, però no pel que ha passat, sinó perquè abandones el monticle sense el seu permís. Tens unes obligacions amb l'entrenador i amb l'equip, unes obligacions que has de complir. Però si estic despert, ara sí que no puc continuar llançant. Els bons llançadors no els fa por que els facin hits. Senyor, no vull continuar llançant perquè no vull que tinguin més problemes per culpa meva. Qui t'ho ha dit que tenim problemes per culpa teva? El que has de fer és concentrar-te i continuar llançant. És increïble, en Dom continua al terreny de joc. Ja n'hi ha prou, Dom, ja n'hi ha prou. Vés-te'n cap a casa, que n'estem farts de patir. En Dom li ha caigut la pilota, ha perdut totalment la concentració. Em fa una mica de llàstima, pobret. L'entrenador hauria de tenir en compte que només és una criatura. Som el Tokyo Dome, en Dom Shinjo continua llançant i acaba de donar-li 2 boles seguides en Taio. Aquesta és una bona lliçó per tu, si vols continuar portant l'uniforme, Dom. Fes-ho també com puguis. Fes cap a l'exterior esquerre. En ara corre com un llampec a recollir la pilota. En Taio ha doblat la segona i es dirigeix cap a la tercera. Faci el favor de treure'l del monticle. No sigui tan cruel i mesquí, entrenador Fujita. Això no se li fa a un nen de 10 anys. Sí, no sigui tan cruel. Tant de mal que em digui. Dom, això ho faig perquè estic convençut que algun dia et convertiràs en el nostre millor llançador. En el millor llançador del món. Igual que el teu pare, en Yumeto Shinjo, que el poc temps que va estar amb nosaltres va demostrar que era el millor llançador de tots els temps. Em vull fondre. Vull desaparèixer d'aquest lloc tan aviat com pugui. Tom! Tom, corre! Casa con Dio Home! Ei! Temps mort! Hi ha canvi de llançador. Com és que ha decidit canviar-lo precisament ara? El canvia perquè en Dom ha oblidat un dels fonaments del beisbol. Un dels fonaments del beisbol? Què se sent quan fan fora una criatura d'aquesta manera per culpa teva? No ho sé, però estic ben convençut que en Dom Shinjo tornarà al beisbol professional perquè és un noi amb molt talent. Dom! Senyor entrenador, per què no m'ha canviat fins ara? Em podria haver canviat fa estona i no hauria patit tant. T'he canviat ara perquè t'has descuidat cobrir la base de home i això és intolerable al beisbol professional.
Vull que te'n vagis immediatament a l'escola base dels Yomiuri Giants i que t'hi quedis fins que hagis après què vol dir jugar per l'equip. Ha quedat clar, Dom? Amb els equips inferiors. Bé,